aquest recorregut és per dir-li a tots els polítics que la CGT hem convocat una vaga, una vaga general el dia 31, que com a CGT no esperarem a un referèndum per preguntar-li a la població si està en contra de les retallades i, evidentment, per defendre els serveis públics per a tothom, sanitat, educació, transports.